Sembla que estan informant-li que hem de mantindre la calma per a que no siguem nosaltres responsables de res. Què penseu d'això? Salut, Alcañiz? Que nosaltres estem en el nostre lloc de treball, esta és la nostra empresa, i no estem cometent cap il·legalitat. La il·legalitat l'estan cometent altres persones i altres institucions que estan així amedrentant els treballadors, que han entrat amb els antiavalots en les instal·lacions de Ràdio Nou, que han tancat en pany i clau el centre de producció de programes d'Alacant. Nosaltres som simplement ciutadans valencians, treballadors de Ràdio Televisió Valenciana, que estem en els corredors i en els estudis de la nostra empresa, exercint el nostre lloc de treball, fent la nostra tasca, la nostra funció, i ja ho hem dit moltes vegades i ho anem a tornar a dir una altra vegada, per si no ho han escoltat bé. Nosaltres no anem a tallar les emissions de Ràdio Televisió Valenciana. Qui siga, que vinga i que les talli. Nosaltres estem fent el que hem fet sempre, treballar, i no ens deixen continuar treballant. Efectivament, això és el que no volen, però a nosaltres no ens fa falta ni amagar-nos fent un ple del Consell absolutament d'amagades, ni fer un decret a les 12 menys quart de la nit per a tancar aquesta televisió. Sempre hem anat a les clares, hem fet les nostres ofertes a les clares a la societat i al govern valencià, i per tant no tenim res que amagar. No estem fent cap il·legalitat, cap violència. La violència estan aplicant-la ells a l'ocupació d'esta televisió, com estan fent en aquests moments. Nosaltres no ens anem d'ací. A les 3 de la matinada hem rebut els treballadors d'esta casa un correu electrònic on se'ns comunicava que passàvem a tindre, a disfrutar d'un permís retribuït. Hem rebut aquest mail tots els que estem ací, tots els treballadors que estem ací, a les 3 del matí. Es pot fer d'una manera més cruel? No, jo crec que efectivament estan especialitzant-se en torturar a les persones. Porten 2 anys coent-nos a foc lent, posant-nos tota classe de pegues, de problemes, de barbaritats, d'injustícies, i aquesta és una més, però és que estan fent tot tan malament que no saben ni com tancar una televisió. És dur, però és aixina. Nosaltres no volem que la tanquen, però és que ells no saben fer-ho, i estan demostrant una vegada més. Igual que han demostrat que no saben fer-la, ni saben acabar amb ella, cap de les dues coses.